Comencem la segona part de les jornades que hi ha sobre l'Smart City. Aquesta hora tractarem sobre la videovigilància i l'ús de les dades i seguretat. Bé, en aquesta jornada tractarem les càmeres de videovigilància a l'espai públic i com aquestes dades i el potencial d'aquestes dades que generen, com es poden utilitzar, més enllà del que és la visualització de la pròpia imatge. Val? Diversos municipis de la demarcació de Barcelona han decidit instal·lar càmeres de seguretat ciutadana tant per demanda del seu alcalde com per demanda ciutadana. Val? I també hi ha altres municipis que estan projectant la seva licitació, ja que amb això un dels objectius és voler reduir els fets delictius. Bueno, cal recordar també que quan es munten càmeres de videovigilància a l'espai públic, doncs s'ha d'autoritzar i aquestes només poden ser utilitzades per la policia local i en el cas del projecte l'ha d'autoritzar la Comissió de Control de Dispositius de Videovigilància de Catalunya. Bueno, també us preguntareu per què estem fent això a la Smart City, no? Perquè què té a veure càmeres de seguretat a un congrés que és de Smart City, no? Doncs bàsicament tractem la càmera com un sensor més. La càmera recull imatge, però també aquesta imatge es pot fer una analítica i aquesta analítica es poden extreure unes dades que poden ser útils, bueno, tant per policia, no? O sigui, tenim matrícules, tenim una anàlisi de dades, tenim informació, o sigui, tenim dades que poden generar informació, que poden ser ús de la policia, però també aquestes dades es poden utilitzar més enllà de l'ús policial, no? Mobilitat, promoció econòmica, d'altres usos, no? I a més és que el mercat va evolucionant i les càmeres elles mateixes doncs poden fer tot aquest anàlisi de dades. Bé, doncs ja el fet d'instal·lar un sensor, una càmera, en el cas de seguretat, doncs obliga a que s'hagin d'ubicar a diferents punts del municipi. Per tant, en aquests punts, una de les dificultats és la comunicació. Per tant, ja estem creant com una mica una mini Smart City, no? Estem posant càmeres, sensors, a diferents punts allunyats de la ciutat, les quals tenim ja el repte de comunicar i els quals també necessitem uns serveis TIC que han de fer l'anàlisi de dades i han de, bueno, han de proveir-nos aquest servei, no? Per tant, ja un dels primers usuaris ja és la policia, com a primer usuari que ja està utilitzant una xarxa de comunicacions, uns sensors i una anàlisi de dades. Per tant, ja estem tocant alguna cosa de Smart City, no? I aquí es pot utilitzar aquesta infraestructura, es pot reaprofitar o es pot utilitzar per altres sentits, no? I bueno, jo volia llançar en aquesta hora unes preguntes, unes reflexions, tot i que les tractarem més endavant, però no. I bàsicament una de les reflexions és, bueno, la policia local ja com a primer usuari està creant una infraestructura de comunicacions i generant unes dades, de fet unes dades bastant massives, i bé, com s'integra això dins del projecte de ciutat de Smart City d'aquest poble. També s'extreu una informació molt valuosa, unes dades molt valuoses que poden tenir un potencial molt gran de cara a aquest ús, no? També l'altra cosa, reflexió que volia portar, és que fins a on permet la llei orgànica del 4 del 97, que regula el tema de videovigilància pública, i fins a quin punt aquestes dades que generem doncs podrem utilitzar-les anonimitzades, d'altres a banda que no sigui la seguretat, no només la seguretat. Bé, i el que ve important ara, doncs, que tindrem tres ponents, els quals podran fer una mica una reflexió sobre aquests aspectes i d'altres, i comencem una mica amb... Tindrem tres ponents. El primer és el Marc Martínez, que és enginyer municipal de l'Ajuntament de Sant Climent de Llobregat i que està actualment, el municipi de Sant Climent, està actualment en fase d'instal·lació de càmeres i bueno, ens podrà explicar una mica la seva experiència i ens podrà explicar també les dificultats i, bueno, i quin és l'objectiu de la instal·lació d'aquestes càmeres pel municipi, no? Després tenim el Joaquim Martínez,
val, que és inspector cap de la policia local de Malgrat de Mar. Ell és un municipi que ja han instal·lat càmeres, ja tenen experiència, ja ens poden explicar què és el que, o sigui, quin ús n'han fet, quin avantatge té pel municipi i també quina projecció de futur tenen i fins a on es pot arribar amb això. I finalment tenim el Daniel González, que és investigador de la unitat de Big Data Science d'Eurecat i ens explicarà el potencial de l'anàlisi de les dades, en aquest cas, bueno, per extreure informació valuosa en l'àmbit de seguretat. Bé, jo ja no m'enrotllo més i dono paraula al Marc Martínez, val, que ens explicarà la seva experiència. Bona tarda a tots. Bueno, m'explicarem una mica quina ha sigut la nostra experiència en tot el procés, llarg procés, per aconseguir tenir un sistema de videovigilància i lector de matrícules al nostre municipi. Mira, primer de tot m'agradaria explicar-vos una mica com és Sant Climent per posar-vos sobre antecedents. Sant Climent és un poble que està al costat de Barcelona, està a 15 quilòmetres de Barcelona, no tenim urbanitzacions, és un nucli tancat, molt a prop de Viladecans, a 3 quilòmetres, amb una sèrie d'accessos, dels quals dos són accessos per vehicles rodats, bueno, són tots per vehicles rodats, però una és la carretera que comunica Viladecans a Sant Climent i que continua fins a Sant Boi de Llobregat. La resta d'accessos al poble són accessos per camins rurals. Per camins rurals. Què passa? Què ens ha passat? A Sant Climent, bueno, s'han patit els últims anys un increment molt important dels robatoris i la policia local i l'equip de govern va decidir que era el moment de plantejar-se la instal·lació d'un sistema de lector de matrícules i de videovigilància. Sant Climent es troba en una vall. Jo quan el projecte va recaure damunt de la meva taula, el problema més important que se'ns va plantejar era el de comunicació. És a dir, com comunicàvem, com traslladàvem les dades des del punt de control fins a la seu central perquè es poguessin analitzar. Si passem a les... per aquí, no? Quina és? Es van plantejar, com us he comentat anteriorment, tenim l'accés principal de Sant Climent, que és la carretera BV 2003 i la BV 2004, i després tot d'accessos rurals. El problema que teníem és, com és una vall, havíem de fer una transmissió via WiMAX, punt a punt i punt a multipunt. Com podem veure, dels 6 punts de control tenim Camí del Querol, Camí Rural, Cal Pastoret, un altre accés al municipi via camí rural, Camí del Cementiri, un altre accés al municipi via camí rural, Camí de Cantallada i la carretera de Viladecans i la carretera de Sant Boi, que són els únics camins que són les carreteres de la Diputació. Vam tenir la gran sort que tenim una torre construïda per el CETITI a Camp Molins que ens va servir per intercomunicar els diferents punts amb la seu de l'Ajuntament, on es centralitzaven les dades, i el punt de control principal, que és la policia local, que és per al seu anàlisi. Bueno, dintre del plec de condicions tècniques que vam redactar amb l'ajuda de la Diputació, que ens va assessorar en tot el procés, vam decidir que el més important per nosaltres era, primer de tot, la fiabilitat del sistema escollit per la instal·lació de les càmeres de videovigilància i lector de matrícules. No tant la tecnologia que s'utilitzava per fer aquest reconeixement. És a dir, hi ha un ventall de tecnologies, nosaltres vam creure convenient deixar-la oberta, però donar molt d'èmfasi a el que seria la prova de fiabilitat. Aquesta prova de fiabilitat la vam establir en un mínim del 95% i a partir d'aquí els diferents licitadors podien augmentar i obtenien més puntuació segons la seva solució tecnològica. Finalment es van presentar les ofertes, tenim un preadjudicatari perquè no està adjudicat fins que la prova de fiabilitat sigui definitivament corroborada i també vam decidir que aquesta prova de fiabilitat la verifiqués una entitat acreditada. És a dir, volíem que no fos ni el servei de policia local ni els tècnics de l'Ajuntament, que no en tenim prou coneixements per realitzar-la, i que fos una empresa acreditada per la inspectora que verifiqués les dades que subministrava el teòricament guanyador. En cas de que no guanyi, passaria al següent.
Aquí teniu, un, perquè us feu una idea, un dels punts clàssics d'entrada i sortida de vehicles i precisament allà on més robatoris hem tingut. Com podeu veure, l'entrada i la sortida es fa per un camí rural. És a dir, en aquest cas és un dels punts de control, en aquest cas es col·locarà un altre suport amb una càmera i, el, i la comunicació via Wemax. En principi, aquesta és la nostra experiència i bueno, dono pas a... Moltes gràcies, Marc, per explicar la teva experiència. I bé, nosaltres a la Diputació de Barcelona vam ajudar el Marc, bueno, l'Ajuntament de Sant Climent, però al final és una persona qui està darrere el projecte, i a realitzar els plecs, a realitzar el projecte, perquè bàsicament quan els municipis són petits tenen pocs recursos i requereixen l'ajuda doncs, a realitzar els plecs i sobretot a tenir experiència, no? Perquè al final has d'anar al mercat i al mercat hi ha moltes solucions i cal una mica un assessorament. Moltes gràcies, Marc, per la teva participació i ara dono pas al Joaquim Martínez, que recordo que és inspector en cap de la policia local de Malgrat de Mar. Moltes gràcies. Bona tarda. Per posar-vos una mica en antecedents, Malgrat de Mar és una població de costa, és turístic. És l'últim poble de la província de Barcelona per la costa abans d'arribar a Girona. Som una població de 18.000 habitants amb 50 funcionaris a plantilla i uns 1.300 fets delictius l'any. A diferència d'altres poblacions, Malgrat va apostar pel sistema de videovigilància no per baixar els delictes, no era el nostre objectiu, sinó per mantenir-los. Abans d'instal·lar el sistema, en els darrers 10 anys, Malgrat ha baixat els delictes un 30% i el nostre objectiu doncs, era aprofitar aquest sistema per ajudar a la policia local a mantenir aquest bon nivell de seguretat. Per tant, és una diferència amb altres poblacions que hem pogut contrastar quin era el seu objectiu. No? Una altra motivació per instal·lar el sistema és millorar la qualitat de la seguretat del municipi. Apostar per la innovació tecnològica, millor gestió dels recursos. No tenim només càmeres de videovigilància, els agents també porten càmeres de gravació individual i tenim càmeres de captació de matrícula, càmeres de seguretat ciutadana i càmeres bueno, de gravació de vídeo. El nostre sistema, la nostra petició, requeria que fos un projecte ampli. Això vol dir doncs, que, a banda de la lectura de matrícules, poguéssim controlar els accessos a les zones de vianants del municipi i tramitar denúncies, si fos el cas, control d'edificis públics i un software potent per gestionar tota la informació casuística que recull el sistema. Bé, el nostre projecte consta actualment, estem avançant en més fases, però ara actualment consta de 14 càmeres al carrer, 8 són càmeres de captació, 11 són càmeres de captació de matrícula i 3 són càmeres de seguretat ciutadana ubicades a zones conflictives de la zona d'oci. Bueno, una de les coses que demanem als caps de policia, sobretot en el tema de temporització i autoritzacions, és l'agilitat. No? És una queixa que tenim tots, perquè ho hem parlat moltes vegades, de la complicació que tenim per posar en marxa el sistema de manera que hem de tramitar tot el procés d'autorització. Bé, és una imatge que recull el video wall, on tenim recollides totes les imatges i les dues pantalles on els agents gestionen la informació, on van sortint les matrícules de manera contínua i la pantalla on ells poden seleccionar i gestionar algunes imatges. Bé, com deia, malgrat el nostre objectiu principal no era tant baixar els delictes, sinó com mantenir-los, perquè com veieu, en els últims 10 anys havien baixat un 30% i ara en els 12 últims mesos que ja tenim les càmeres, tot i que tenim una bona dada, continuem baixant un 2% més i l'evolució d'accidents, podeu veure que també és espectacular. Com deia, sobretot els delictes contra el patrimoni, si fem una comparativa, veieu que aquest any en concret, tot i que hem baixat un 2% en total, els delictes contra el patrimoni, que són els que més podem controlar
a través del sistema baixen un 7% i només pugen els delictes en domicili. Tota la resta de delictes contra el patrimoni doncs ens estan baixant. Bé, una de les coses que tenim ara com a millora, com a objectiu proper de futur, és nosaltres treballem per un costat amb el sistema Helix, que és el que ens gestiona les imatges que recollim al carrer, i per altra banda treballem amb un mapa delictiu que ens treballa tota la informació delictiva que es dona al municipi, que ens ha posat en marxa un tècnic de l'Ajuntament, el geògraf, on podem situar totes les delictes que estan tenint lloc doncs, pràcticament al dia. No? Llavors, ara el nostre objectiu és demanar als que pensen més que nosaltres com podem casar aquesta informació, les matrícules, els cotxes, amb els fets delictius i quines conclusions podem treure del moviment de cotxes i dels fets delictius que s'estan produint. Altres millores o altres peticions que fem és no ser un bolet solitari. No? Malgrat és un municipi, al voltant hi ha altres municipis, la delinqüència es mou i nosaltres el que voldríem és que la informació que nosaltres recollim amb el nostre sistema i la informació que altres municipis recullen amb els seus sistemes fos compatible, es pogués compartir i que poguéssim tenir accés. Evidentment, aquí fa falta un marc jurídic que doni cobertura a aquesta petició. Després voldríem, jo he posat una capa superior d'explotació, no sé si és la paraula correcta, però un sistema que ens permetés donar més utilitat a aquesta informació que estem recollint. Nosaltres fa 8 mesos, 8-9, que tenim el sistema en marxa i tenim ara mateix 12 milions i mig de matrícules en el sistema. Evidentment, aquesta informació té un potencial que ara mateix estem explotant a nivell policial i de seguretat, però segur que en té d'altres. Per exemple, promoció econòmica, turisme, bueno, segur que, tenen, que hi ha altres maneres d'explotar aquesta informació que amb un programa adequat això es pot aconseguir. Una altra cosa que hem demanat i que cal estudiar és fer front a com es mou el delinqüent. Nosaltres posem en marxa el sistema capta matrícules, però el delinqüent es dona compte i canvia la seva estratègia. I si ve en cotxe, deixa de venir en cotxe, o ve amb un cotxe de lloguer. Llavors hem de veure com el sistema es pot adaptar a aquests canvis que els delinqüents fan per seguir delinquint. I una altra cosa molt important és formar els nostres agents o un tècnic amb l'explotació i l'anàlisi d'aquestes dades d'una manera adequada. Bé, una part important del sistema és la comunicació que es fa i l'ús que fem d'aquest sistema. No? Nosaltres, abans de posar-ho en marxa, vam tenir la sort que vam coincidir amb l'aprovació del pla de mobilitat del municipi i vam aprofitar aquestes xerrades per explicar què era aquest sistema i quines millores oferia al municipi, més enllà de posar denúncies que no en posa. El tractament de les notícies, tant a Twitter com a la web de l'Ajuntament, al Facebook de l'Ajuntament, a totes les xarxes que són competències nostres, a explicar el dia a dia i els resultats que obtenim a través d'aquestes càmeres. Bé, el que deia abans, de compartir dades, els Mossos actualment al nostre municipi s'estan aprofitant i estem contents que ho facin, de tota la informació per resoldre casos tant del nostre municipi com de municipis del costat. I bueno, aquesta és la nostra experiència. Jo només dic que el sistema no només ens ajuda a resoldre casos, sinó a prevenir-los. No? Us voldria doncs, explicar un petit cas per acabar. I és que ara crec que va ser a l'inici de l'estiu, de totes les matrícules que nosaltres introduïm a les llistes negres, són aquelles llistes, matrícules, que sabem que són normalment usades per delinqüents per cometre diferents tipus de delicte, doncs tenim un cotxe introduït en el llistat, un cotxe que, segons la informació que teníem, era ocupat per 4 persones que cometien delictes de robatori amb força en domicili i que portaven una arma de foc. Doncs bé, un dia, a una hora determinada, salta l'alarma d'aquest cotxe amb un punt, amb la sort
de que el cotxe va ser aturat per dos patrulles, una de les quals estava molt propera a la captació d'imatge, i es va aturar el cotxe amb dos patrulles, evidentment amb la precaució que requeria, ja que hi havia una arma de foc pel mig. Es va aturar el cotxe, es van identificar les persones i van acabar detingudes, es va trobar l'arma de foc a dintre del vehicle, amb la sorpresa que dintre del cotxe doncs, portaven gran quantitat d'equips electrodomèstics, perdó, equips d'ordinadors i tablets que havien sostret, que acabaven de sostreure en un municipi de la costa, concretament a Llagostera. Doncs els agents comencen a fer gestions amb la informació que poden obtenir dels ordinadors, contactem amb els propietaris i curiosament el propietari que havia entrat a casa seva i s'havia adonat que havien sostret i havien robat a casa seva, doncs va patir un infart i estava a l'hospital amb tota la família. Ningú sabia que s'havia produït el robatori, només que la família, cap policia, ni els Mossos ni la policia local tenien coneixement d'això a Llagostera i nosaltres a 50 o 60 quilòmetres havien resolt un cas que no estava ni denunciat. Imagineu doncs, la sorpresa de la família quan la truquem i diem, escolteu, us ha passat això perquè tenim aquí els vostres ordinadors, no? Pues no només vam recuperar el subjecte, sinó que vam curar un infart, en aquest cas. No? Bueno, és tota la història que volia explicar. Moltes gràcies, Joaquim, per explicar la teva experiència. I bueno, aquí ja veiem com estem generant dades, com aquestes dades ens permeten resoldre casos reals i com tenim un potencial de treure molta informació sobre aquestes dades. I sobre les dades parlarem ara perquè el següent ponent és el Daniel González, que és investigador de la unitat Big Data Science d'Eurecat i ens explicarà el potencial d'anàlisi de les dades i quina informació hi podem extreure. Moltes gràcies. Bona tarda. Soc Daniel González d'Eurecat i vull parlar-vos del potencial que tenen les dades. Hem d'entendre aquestes càmeres i aquests sistemes de seguretat com sensors i, per tant, com a fonts d'informació. I aprofitant que estem avui en l'Smart City World Congress, us he posat aquesta imatge, que és un dibuix d'una ciutat romana, que no deixa de ser una Smart City. Els romans van ser, juntament amb els grecs, els primers que van tenir clar que una forma de potenciar la seva cultura i fer més pròspera la seva civilització era enfocant-se en les ciutats. I la ciutat era un lloc còmode per viure, on la gent tenia serveis, com tenia hospitals, tenia unes muralles que els protegia, tenia punts de comerç. I avui en dia aquestes ciutats segueixen sent llocs atractius i llocs còmodes per viure. El que passa és que en lloc d'invertir en infraestructures físiques, com els aqueductes o com els temples que feien els romans, el que fem és invertir més en tecnologia. I per això en diem Smart Cities. Llavors, quan hi ha tecnologia, doncs a darrere hi ha Eurecat. Pels que no us coneixeu, Eurecat és el centre tecnològic de Catalunya i el nostre objectiu és fer aquest pont que hi ha en el dibuix entre els centres de recerca públics, les universitats, que fan una gran tasca orientada sobretot a la generació de coneixement i el sistema productiu que està format per les empreses on el seu objectiu principal és la generació de valor. Nosaltres a Eurecat, com a centre tecnològic, el que fem és traslladar la innovació des de la recerca al món de l'empresa. Les motivacions per la que vam crear Eurecat és fer aquest pont entre els mons de la recerca i les empreses, amb una vocació internacional i ser un punt de referència i un soci tecnològic de les empreses catalanes. A més, potenciar el talent, per la qual cosa formem i desenvolupem potencial que finalment acaba també dins del món de l'empresa i especialment dediquem molt de temps i molts projectes a treballar amb les pimes, que són la xarxa principal del teixit empresarial de Catalunya. Dintre d'Eurecat treballem amb el món digital, que és on em trobo jo, però també hi ha tota una àrea industrial. Estem amb centres en tot el territori català amb una vocació
europea i internacional. Llavors el que fem és integrar aquests dos mons, el digital i l'industrial, en tots els diferents sectors de l'economia catalana. Dintre d'Eurecat, juntament amb l'Ajuntament de Barcelona, la Generalitat de Catalunya i una empresa privada, que és Oracle, tenim també el Big Data Center of Excellence, amb l'objectiu de promoure la cultura basada en les dades, tant a organitzacions públiques com privades, de forma que puguem esdevenir un agent d'innovació a nivell europeu. Tenim tres pilars estratègics dins del Center of Excellence. Un seria potenciar el talent i el coneixement, situar Catalunya com un centre reconegut a nivell europeu en innovació, fer transferència d'aquesta innovació cap al sector empresarial i crear un ecosistema al voltant dels centres tecnològics d'empreses que ens ajuden a portar aquesta innovació a la pràctica. També tenim un advisory board que està format per persones rellevants dins de l'àmbit públic, privat i l'àmbit de recerca, amb els quals generem projectes o estudis, per exemple, com esdevenir una organització orientada a les dades, una guia o codi de conducta per al tractament de dades, que és un dels problemes de les dades d'àmbit personal. Totes aquestes publicacions les teniu disponibles a la web del COE i les podeu consultar allà. Llavors ara m'agradaria explicar-vos alguns projectes que estan més relacionats amb el tema que estem avui del Smart City World Congress. Tres projectes interessants que hem fet al voltant de la mobilitat i les Smart Cities. Un és un estudi de quina és la mobilitat dels turistes que venen a visitar a la Sagrada Família. A través dels telèfons mòbils detectem els carrers per on arriben, el recorregut que fan, quant temps s'hi estan, inclús podem arribar a saber d'on provenen i després cap a on van. De forma que podem obtenir patrons, veure les hores de màxima afluència, les hores del dia, els dies de la setmana, i podem analitzar tota aquesta informació que serveix perquè l'Ajuntament pugui fer una gestió més intel·ligent del turisme al voltant d'aquests punts d'interès. Un altre projecte molt interessant que està en marxa ara mateix és les matrius d'origen i destí dels viatgers del servei públic. Ens servim de sensors com són les wifis i els detectors d'infrarojos que es situen a les portes dels vehicles per saber a on la gent puja i baixa i d'aquesta manera i a quins horaris per poder estudiar quin és el millor repartiment del transport públic a una ciutat tan complexa com Barcelona. O un altre projecte de mobilitat seria el que en diem l'última milla, o sigui, les persones que et porten els articles a casa teva, que són els més complicats perquè han de coincidir molt en el temps amb les persones que han demanat els productes. En aquest cas tenim un exemple d'un algoritme que hem desenvolupat amb Glovo, que tenen un acord estratègic amb McDonald's, de manera que quan vosaltres demaneu una hamburguesa perquè us les portin a casa, hi ha un algoritme que localitza el repartidor que està en el lloc estratègic de distància més adequat perquè quan vagi al restaurant tingui l'hamburguesa preparada i no s'hagi d'esperar i llavors arribi a casa del qui l'ha demanat en el temps mínim. Tot això es fa amb analítica de dades. Però avui us volia explicar en molt detall un projecte que està basat en la sensorització via càmera, que és el projecte del FANET. El FANET és una empresa de seguretat que va fer un pas més a partir de la informació que té sobre les matrícules que es detecten amb les càmeres i va dedicar molt de temps a pensar com podria oferir nous serveis basats en aquesta informació. Llavors nosaltres els vam ajudar amb aquest projecte que té com a objectiu explotar
aquestes dades i crear, generar aquests nous serveis. Llavors aquí hi ha una explicació de com es va muntar la infraestructura. Està basat en una sèrie de gestions de cues, amb sistemes d'emmagatzemament en memòria, uns processos i després una representació dels resultats, que en molts casos són en temps quasi real. I ara ho veureu com és. Bueno, primer us volia explicar que tot això es basa en una arquitectura basada en cloud, perquè té una sèrie d'avantatges i és que estalvien a les empreses o a les organitzacions, en aquest cas a les policies locals, molta infraestructura en quant a generar un centre de dades, a tenir tot un sistema de comunicacions, a mantenir-los, a fer còpies de seguretat, a invertir en infraestructures, a tenir uns locals adequats i permet unes economies d'escala que afavoreixen a que els costos fixes desapareguin o es facin molt més petits. Vam fer un estudi de pros i contres i realment us puc assegurar que és molt avantatjós anar des d'infraestructures locals a infraestructures compartides en el núvol. Llavors, el que es comentava és aquesta extensió d'aplicacions i serveis. L'empresa inicia el seu negoci amb temes de seguretat, però de seguida veu la possibilitat de passar a mobilitat i a promoció econòmica. Quines possibilitats hi ha en aquests àmbits? El primer que s'ha de tenir en compte és l'anonimització. Quan estem parlant de seguretat, vol saber, com hem vist aquí, les matrícules exactament per poder aturar un cotxe o poder fer una acció policial, però quan estem parlant de mobilitat o promoció econòmica, les dades, el primer que es fa és anonimitzar-se, perquè llavors el que fem és un tractament estadístic d'aquesta informació. Llavors el primer pas per fer aquest salt és que no ens interessen les imatges, no ens interessen les matrícules concretes, sinó que ens interessa l'analítica d'aquesta informació. L'anonimitzem. En àmbit de seguretat, podem desenvolupar eines d'investigació policial que poden donar resposta a preguntes d'aquest tipus. Quants vehicles han entrat en una urbanització en un dia concret en una franja de temps? Estan en alguna llista d'interès policial, per tant són potencialment sospitosos o perillosos, o si podem detectar característiques d'una matrícula concreta. La mateixa eina pot servir per la gestió de la seguretat. Jo puc saber en un municipi o puc tenir interès en estudiar si és un municipi interessant i que amb el temps estan començant a aparèixer vehicles que estan dintre d'aquestes llistes que són d'interès policial. Llavors puc prendre mesures preventives, no tant ja un cop ha passat l'incident, sinó amb anterioritat. O puc estudiar quines són les vies d'accés en funció de tenir les càmeres que estan fent servir aquest tipus de vehicles. Tot això es basa en que una gran part dels fets delictius tenen un vehicle associat. Això seria el típic dashboard o quadre de comandaments que ens dona informació sobre seguretat. Aquí tenim les dades dels vehicles que van entrant, aquí tenim el mapa de calor dels registres dels vehicles que anem detectant i nosaltres tenim registres mensuals, moviments i podem interrogar el sistema i contestar les preguntes que ens interessen sobre quins vehicles estan entrant i de quin tipus són. Llavors, es pot generar un sistema d'alertes que seria ja en temps real, que té moltes possibilitats, com el control de vehicles que no tenen una assegurança en vigor o que no tenen una ITV passada, o quan estem en episodis de contaminació que no compleixen, són vehicles contaminants. Això, la tecnologia ens permetrà començar a controlar i començar a posar medis per tenir informació d'aquests casos. Passem de la seguretat a la mobilitat. Què ens interessa en una ciutat respecte a la mobilitat? Podem tenir estadístiques de trànsit a partir de l'anàlisi dels vehicles,
Aquí tindríeu les diferents càmeres situades a diferents punts. Si nosaltres estudiem un període de temps llarg, podem arribar a analitzar quins són els punts on hi ha més volum de trànsit. En aquest cas, bueno, hi ha un estudi que per un municipi et dona el volum de trànsit per hora, dia, mes, amb les mitjanes mensuals, els màxims i els mínims. Tot això permet la gestió de la mobilitat a nivell de municipi. També podem fer matrius on hi ha les hores del dia i les diferents punts on mesurem la intensitat de vehicles, de manera que veiem les càmeres i els punts dels dies on tenim més congestió de trànsit. Aquí estem veient, per exemple, si agrupem les càmeres que són d'entrada al municipi i les que són de sortida del municipi, podem fer un estudi de a quines hores del dia s'acumulen els vehicles en els punts d'entrada, que veieu que hi ha el pic del matí i el pic de la tarda, i el mateix per les sortides, que seria aquest blau d'aquí. Veiem que la sortida està avançada a l'entrada, en aquest cas. Això també ens permet gestionar el volum de trànsit en el nostre municipi. O quan agrupem lògicament, de forma lògica, aquestes dades, aquí podem treure un volum de trànsit per hora. I si veiem, aquí tenim vehicles totals, aquí estem sobre els 6.000, un pic aquí a la tarda sobre els 6.500 o 6.800. En canvi, quan passem a vehicles únics, veiem que estem parlant de 4.000. Això ens dona un primer rati de quin és el trànsit de vehicles que es mouen dintre de la mateixa zona i que la càmera es detecta diverses vegades. Estem parlant de 4.000 a 6.000. Altra informació, doncs seria volum mig de trànsit per càmera i ara per dia de la setmana. Llavors nosaltres podrem veure al cap de setmana com varia el volum de trànsit. Aquí estem veient que divendres i dissabte és superior a la mitjana, que la mitjana està sobre el 13. En canvi, diumenge doncs es comporta com un dia normal. I podem analitzar trams. Al tenir les càmeres aparellades de dos a dos, podem veure quins són els vehicles que detectem en un punt i al cap d'un temps detectem en un altre punt. De forma que tenim un tram, podem estudiar, en aquest cas, la velocitat de recorregut, sabent la distància. Aquí tindríeu les diferents càmeres, tu pots indicar inici i fi i veure la velocitat màxima, la velocitat mínima, i aquí posem com a referència la velocitat legal màxima en aquell tram, i també el temps de recorregut, que seria el temps que triguen els vehicles en promig en fer aquesta distància. De forma que això també permet saber a quins punts hi ha més velocitat, s'han de posar doncs, els típics badens per fer que els cotxes baixin de velocitat, etc. Llavors tindríem el que se'n diu la sala de control, que és on en temps quasi real pots anar veient la intensitat en diferents punts i la intensitat de tram, que van canviant de color en funció de la velocitat de tram que hem vist abans dels vehicles. Això, dintre d'un sistema de mobilitat, et permet gestionar molt bé com has de posar, per exemple, els guàrdies urbans que regulin i que facin a diferents hores, que facin anar més fluid a la circulació del teu municipi. En quant a promoció econòmica, és una altra de les possibilitats que té l'anàlisi de dades. Primer hem de fer una sèrie de definicions, en funció de la matrícula, dividir els vehicles entre els que són locals i els que són de fora. Els que són de fora, quins són els habituals i quins són els esporàdics. I dels esporàdics, quins són els que simplement passen pel municipi i quins són els turistes. Això es fa a base de estudiar i prendre una sèrie de decisions respecte al temps d'estada d'aquests vehicles. I llavors podem generar una sèrie de filtres segons l'origen dels vehicles. Aquí, en funció del tipus de dia, si és una vigília de festiu, si és un festiu, si és un diumenge, podem filtrar el mapa de calor del municipi
podem veure per país d'origen com es reparteixen aquests vehicles, però podem anar més enllà. Podem saber quants vehicles venen de les diferents províncies, comarques o inclús municipis. Composició del trànsit ens diria quants vehicles estan circulant en funció de si fan un servei particular, si fan un lloguer amb un conductor, si són llogats sense conductor, si la composició del trànsit està formada per motocicletes, si està formada per camions, per furgonetes de repartiment, si l'antiguitat del parc supera una certa mitjana. En tot això podem començar a pensar en com regular i gestionar el parc mòbil del nostre municipi. I finalment, quins són les següents passes que estem veient que necessitarem desenvolupar? Generar una jerarquia que ens permeti connectar diferents municipis. Que nosaltres en algun moment donat puguem dir a nivell supramunicipal quins són els vehicles que van sortir tal dia o el dia abans o el dia després d'una certa població i van arribar a Barcelona al cap del dia següent o dos dies després, quan estem buscant coses més concretes. Com podem integrar altres fonts de dades? O sigui, com afecta a la mobilitat, per exemple, la meteorologia o la contaminació? Puguem generar patrons d'aquests vehicles, que puguem segmentar-los en formació interna de l'Ajuntament o en informació externa. Per exemple, si hem fet una campanya de promoció del nostre municipi, com està impactant aquesta campanya amb increment de turistes del lloc on l'hem posat. Podem saber quins són els patrons normals de comportament i quines són les situacions singulars. Quan analitzem les dades i hi ha un patró que s'escapa del que és habitual, del promig, això vol dir que ja està passant alguna cosa. Això ho podem analitzar. I finalment, serem capaços de generar prediccions. Prediccions temporals sobre el comportament que tindran en quant a trànsit i promoció econòmica en el futur i llavors això poder-ho situar sobre un mapa del municipi per veure a quins carrers, a quins llocs tindran més afectació. Molt bé, doncs això és tot. Moltes gràcies per la vostra atenció. Espero que hagi estat interessant. Moltes gràcies, Daniel. I bueno, ja hem vist a l'últim ponent com les dades tenen molta importància i com tot això es pot té una explotació. No? I també aquí es plantegen alguns dubtes, no? En un futur, doncs, al final com la llei avança també per donar cabuda a tot això i com les policies poden treure les seves conclusions i poden fer una anàlisi més reactiu, o sigui, més predictiu que reactiu. I bé, això és tot per ara. No sé, tenim una mica de marge de temps, si hi ha alguna pregunta. I res, si algú té alguna pregunta a algun dels tres ponents, doncs li podem fer. Val? Bueno, veig que ningú hi ha cap pregunta, doncs jo crec que ja donem per acabat. I ja està. Moltes gràcies per la vostra atenció i ja està. Merci.